Són aus solitàries i viuen 10 anys. N'hi ha 20 espècies úniques, però poden haver-ne més. Ara explicaré les característiques. Fan uns 40 centímetres de longitud i en altres espècies poden fer 70 centímetres. El mascle pesa 250 grams i la femella pesa 350 grams. És a dir, que la família és la que pesa més. Ara explicaré els costums. Surten al vespre i cap de matinada. També poden sortir de dia. Quan veuen una presa es llança a voler i se l'emporten a un forat d'algun arbre o en llocs rocosos per menjar-se-la. Ara explicaré l'alimentació. Són carnívors i mengen mamífers de mida mitjana. Poden menjar aus, rosegadors, cucs, insectes grans, etc. On viuen? Viuen en tots els llocs menys en zones molt fredes com els casquets polars o en zones molt calentes com el desert. Com es reprodueixen? Es reprodueixen sexualment. Són ovípars i posen tres ous cada any. Volen cap a 5 setmanes i els incuba 35 dies. I a vegades poden posar 2 vegades ous. Les parts del cos. Els ulls són estan dirigits cap endavant i veuen millor de lluny que de prop. El coll és llarg, flexible i pot girar 270 graus. L'oïda no té orelles, té com un forat, però escolta molt bé perquè caça de nit. El llenguatge utilitza un llenguatge per comunicar-se entre ells. Les ales són ales molt amples, suaus i això causa un vol molt silenciós. Les urpes són molt afilades per arrencar trossos de carn, igual que el bec. Preguntes?